vulgui. Bon vespre a tots i a totes i bona entrada d'any. Avui no cal que els hi digui, som aquí al Parlament de Catalunya en una sessió extraordinària, en una sessió excepcional. Com excepcional va ser el camí que va portar Quim Torra a la presidència de la Generalitat, amb una judicatura que durant tota la legislatura ha condicionat els processos d'investidura, primer impedint l'elecció de Carles Puigdemont, després empresonant el candidat Jordi Turull a mig procés d'investidura, suspenent diputats, fent que l'aritmètica parlamentària hagi quedat constantment alterada i, finalment, inhabilitant el president Quim Torra. President, vostè va assumir el seu càrrec en un moment molt complex i un cop el deixi, la complexitat persistirà. I mirin com són les coses, diputats i diputades, que avui som aquí, una vegada més, defensant el president d'un govern que, des del nostre punt de vista, no ha estat a l'alçada de les demandes i necessitats del país. Però som aquí. Un govern format per dues forces polítiques, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, en constant pugna per l'hegemonia electoral del país. Unes forces, des del nostre punt de vista, que sovint, o massa sovint, confonen el país amb el partit. Avui el Parlament es reuneix d'urgència per fer el que entenem que és de mínims i per això presentem aquesta proposta de resolució. Mostrar la solidaritat dels grups parlamentaris amb el president Quim Torra i l'eurodiputat Oriol Junqueras. Davant d'un estat que li agrada mostrar el seu poder de forma arrogant en el marc d'una persistent causa general contra l'independentisme. Avui recordava el primer ple després de l'exili de la diputada Marta Rovira, de l'empresonament de la presidenta Forcadell, de la Dolors Bassa, dels consellers Josep Rull i Jordi Turull, com ja he dit, enmig d'un procés d'investidura. I en el marc d'aquell Parlament que vaig fer, deia tot el país, com el Parlament, està sota excepció, sota doctrina del xoc, sota persecució inquisitorial. La síntesi és dràstica i perversa. Ens imposen, per vies judicials i extrajudicials també, el que ja saben que són incapaços de guanyar per vies democràtiques i pacífiques. I d'això se'n diu cop d'estat. L'estat de cop dient que no accepta els resultats del 21 de desembre. El projecte, el seu projecte, el de l'estat, la seva oferta per a aquest país és la que és. Exilis, presons, cop de porra, abusos de poder. I s'ha de ser molt inútil per creure que així es solucionarà res. Dos anys després d'aquesta intervenció sembla que hagin canviat moltes coses, però la determinació de l'Estat per escapçar l'independentisme persisteix i ho fa, de nou, condicionant processos d'investidura. Ara també, la investidura del govern espanyol. El Quieto todo el mundo o la por ello ressona com si fos avui cada vegada que l'aparell de l'Estat mou fitxa. Salvapàtries amb corbata, salvapàtries amb toga, en defensa de la reaccionària unitat d'Espanya, com si es tractés d'un dret universal. Ja ens agradaria veure aquest mateix aparell d'Estat defensant el dret a l'habitatge amb la mateixa vehemència i amb la mateixa eficàcia. Violència judicial contra el reclam democràtic d'autodeterminació. Violència judicial ara contra la llibertat d'expressió. I una vegada més, recordem la dignitat de les companyes de la PA que davant de la sentència de l'1 d'octubre ens deien «Venen a per totes i no és hora de posar-se de perfil». La CUP, doncs, som aquí i no ens posem de perfil. A màxima repressió, màxima responsabilitat. Si ens ataquen com a poble, respondrem com a poble. L'esgotament de l'actual govern és un fet des de fa mesos. I la CUP, així ho hem assenyalat, fent una oposició clara i contundent. En condicions ideals ens agradaria superar aquesta legislatura, finalitzar-la i començar-la una altra. Tanmateix, el context repressiu que assenyala el president Quim Torra fa que calgui vetllar per no fer de la necessitat virtut. El govern de la Generalitat no té el suport de la CUP. Un govern que des del nostre punt de vista suspèn. Un govern que des del nostre punt de vista ha fracassat estrepitosament perquè l'estratègia de la restitució era i continua sent una mala estratègia. Un govern sense obra de govern, amb conselleries actuant cadascuna per la seva banda, sense estratègia independentista, sense concreció en la defensa de drets, sense convicció en la garantia de serveis públics universals.
Un govern sense valentia en la lluita contra l'emergència climàtica, que no vol fer front a les èlits extractivistes. Un govern que volia ser efectiu i que no només no ho ha estat, sinó que ha estat efectiu en el repartiment de càrrecs i sous i no ho ha estat gens en les propostes transformadores. Un govern que paradigmàticament, avui que parlem de repressió, s'ha personat com a acusació particular en la repressió contra antifeixistes, feministes i independentistes, i els semblarà una cosa petita, però és que és paradigmàtic que ens trobem en aquesta situació amb un govern que es presenta sistemàticament com a acusació particular contra la dissidència. Aquest és el govern que la CUP no li dona suport, un govern d'ordre. Si una cosa podia permetre la revolta popular de l'1 d'octubre era l'eixamplament de drets en tots els sentits i vostès han treballat en direcció contrària. El diàleg i la negociació cal que siguin en absència de repressió i en base a l'autodeterminació exercida mitjançant un referèndum, l'amnistia i la garantia de tots els drets socials, civils i polítics. Avui nosaltres pensem que el repte és encarar un acord nacional sobre l'autodeterminació i el referèndum, l'amnistia i els drets i llibertats, com deia, per tal de poder incidir amb tota la força i de forma determinant en tots els escenaris i espais polítics, com a repte prioritari per sobre d'unes negociacions amb l'Estat en plena repressió i limitades per la Constitució i les reformes autonòmiques. Cal eixamplar la lluita i la desobediència a totes les institucions del país, també a les municipals, i crear nous espais institucionals de sobirania democràtica. És en aquest sentit que pensem que urgeix la convocatòria de l'Assemblea de Càrrecs Electes de Catalunya i que aquesta concreti una agència d'accions en resposta a la repressió, en defensa de les sobiranies i de l'autodeterminació. Atès que debatem conjuntament totes les propostes, em referiré a la proposta de resolució que ens presenta el grup parlamentari del PSC. I no la podem valorar, evidentment, sense tenir en compte l'històric del PSC en aquest hemicicle des de fa uns quants anys. És curiós i és sorprenent veure com, després d'aquests anys, com deia, de constants ingerències de la judicatura de l'Estat, avui el PSC ens planteja en el seu text una lliçó de dret processal. Diputats i diputades del PSC, nosaltres considerem que això no és el que calia ara. El que ens hauria agradat veure és una defensa inequívoca de la voluntat popular, de la democràcia. I ens preguntem on era el PSC quan es retallaven drets, però no els afectaven els seus interessos de partit de forma directa. Els ho diré, el PSC estava presentant recursos davant del Tribunal Constitucional de la mà del PP i de Ciutadans. Avui hem vingut aquí a fer de poli bueno en el context d'unes negociacions que són evidents. La proposta de resolució del PSC, com la dels comuns, obvien 2 anys de repressió, 2 anys d'exili, 2 anys de presó, 2.500 persones represaliades des del 2017. És més, obvien la naturalesa de l'Estat. I ens venen a dir un cop més que tot era culpa de Rajoy i que ara que arriba el govern de Sánchez i Iglesias tots seran flors i violes. Per això suposo que deroguen la llei Mordassa. Bé, això ara no toca. O per això deroguen la contrarreforma laboral. Bé, el que fan concretament és modificar 3 qüestions i mantenir la seva essència. O per això modifiquen el 135 de la Constitució espanyola. Tampoc. Sort que era un govern progressista, flors i violes sota el paraigua del progressisme, sense cap intenció de modificar i alterar la naturalesa d'aquest Estat. No tinc cap intenció de ser una xafaguitarres, però nosaltres considerem que l'acord al qual ha arribat no comporta cap canvi estructural ni cap mesura que s'avanci a la imminent nova crisi capitalista. Avui Pedro Sánchez, en el seu primer discurs d'investidura, parlava d'un conflicto heredado, fent referència al govern del PP. Però no s'equivoquen. I precisament lligat a aquesta naturalesa i a aquesta estructura de l'Estat, volem fer referència a aquesta herència. No s'equivoquin en l'origen de l'herència, perquè sí, i tant que és heredado, l'herència d'una falsa democràcia construïda sobre els fonaments del nacionalcatolicisme. El problema heredado, senyor Pedro Sánchez, és la monarquia borbònica que va heredar el seu poder directament del dictador Francisco Franco i el règim que el sustenta. Vet aquí la qüestió. L'independentisme ha crescut en els últims anys com a alternativa a la impossibilitat de reforma de l'Estat per la seva naturalesa i ha resistit i s'ha consolidat en el context de la repressió de l'Estat. Fer creure
que aquesta reforma és possible comporta un risc d'estancament i desmobilització evidents. Contribuir a l'estabilitat del govern espanyol a canvi de gestos simbòlics té el greu risc de desplaçar del centre el debat de l'exercici del dret a l'autodeterminació. El problema de l'Estat, repeteixo, no va ser el senyor Rajoy, no és ara la Junta Electoral Central, no són els jutges que de forma individual o unilateral actuen antidemocràticament i reprimint les majories democràtiques de Catalunya. És un problema de tot un Estat i dels seus aparells. Un Estat que nosaltres continuem pensant que és irreformable. La proposta de resolució presentada per Catalunya en Comú inclou alguns punts amb els quals no podem estar d'acord i és per això que demanarem votació separada. Catalunya en Comú pretén mostrar la ingerència de la Junta Electoral Central en la institucionalitat catalana com un afer que té més a veure amb el pacte d'investidura al govern espanyol que amb l'ús continuat del dret de l'enemic per part de la judicatura espanyola amb les forces independentistes. Per nosaltres, la Junta Electoral Central actua ara com ha estat actuant en els darrers anys el poder judicial espanyol. De fet, ho fa com actua sempre contra l'independentisme quan encara era una proposta minoritària. Fem memòria i recordem l'operació Garzón del 92 i com a mostra, una vegada més, de com ha actuat, insisteixo, la judicatura. Per tant, no és una qüestió circumstancial, no és una qüestió de que ara la GEC vulgui a remetre contra aquest pacte de progrés. És una qüestió sistemàtica i les seves propostes de resolució, tant la dels comuns com la dels PSC, obvia aquesta qüestió estructural del PSC, que forma part d'aquest aparell de l'Estat, ens ho esperàvem. Però de Catalunya en Comú Podem esperàvem fer una anàlisi que vagi més a l'estructura de la qüestió que ens trobem i no a la circumstància. L'acord que pretenen és un acord, l'acord, com analitzava l'acord que s'ha establert en el context de l'Estat espanyol, entenem que és un acord que s'ha gestat a contrarrellotge, que sembla part de l'engranatge en tres actes dels pactes que s'estan coent de cara al govern de la Generalitat i de l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres llegim l'abstenció d'Esquerra a la investidura de Pedro Sánchez com això. Entenem que també respon a aquest acord en tres actes. Insisteixo, la CUP llegim l'acord al que ha arribat de forma unilateral des d'una perspectiva independentista, com un acord que pretén desactivar de manera definitiva l'única estratègia que pot apropar-nos a l'autodeterminació, és a dir, una estratègia de ruptura democràtica amb el règim del 78. Nosaltres pensem que no hi ha sortida pactada possible i ho fem amb el convenciment que la nova fase que iniciem pot significar un enfortiment o un afebliment de l'independentisme. A nosaltres ens trobareu per l'enfortiment, per una estratègia que lligui la confrontació republicana amb els drets socials, amb l'esperit de l'1 d'octubre, amb la desobediència institucional quan sigui necessària i amb l'unitat de les institucions amb el carrer i la mobilització popular. No volem deixar de fer esment el fet que el govern que ara tant defensa té possibilitats de fer-se realitat en la mesura que és fruit de la potència mobilitzadora. El 15M i l'independentisme són motors de canvi i així haurien de continuar sent. Caldria que no oblidessin en les seves meses de negociadores que pretenen tancar els conflictes en despatxos. La seva força rau en el poder popular i serà el carrer on els passaran els comptes. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. En nom ara del grup parlamentari Republicà.